aquesta ha estat la tercera trobada sobre robòtica educativa que fem, les trobades obertes, que fem des de la xarxa Puntic. Aquestes trobades obertes neixen a iniciativa d'uns quants dinamitzadors que els agrada experimentar amb diferents tecnologies dintre del seu dia a dia i bueno, neix a la necessitat de compartir una mica inquietuds i també coneixements. Són bastant organitzades des dels mateixos dinamitzadors, que són qui acaben explicant què fan i qui expliquen una miqueta el que en el seu dia a dia. La trobada d'aquest desembre, doncs hem treballat ja no només temes de robòtica educativa, sinó que ens hem ampliat una miqueta més a l'àmbit de coneixement i hem començat experimentant una miqueta amb el disseny 2D i la impressió en una talladora làser. Que hem fet un primer taller experimentant amb això de la talladora. Després hem fet un segon taller en què hem aprofundit una miqueta amb el món de Scratch i altres programes o opcions de programació visual, que no tots se queden Scratch, i la jornada continuarà treballant amb experiències fent servir codis QR dintre de la nostra acció educativa i continuant una miqueta continuant experimentant amb l'espai de la Fàbrica del Sol que ens ofereix tant l'espai com els recursos del que disposa.